Hola, bon dia xiques i xics. Anem a veure com localitzar les coordenades d'un lloc en concret. Per a començar, en la barra del vostre navegador escrivim Google Maps i li diem anar. Quan tingueu l'adreça del Google Maps, obrim i sobre la barra de cerca que tenim dalt a l'esquerra escrivim el lloc que volem localitzar, en el nostre cas, la Cala d'en Bolo. Com podeu comprovar, sí que ha vist que és Cala d'en Bolo, Xàbia. Li diem anar. Ara ens obrirà una finestra nova. A la banda esquerra trobarem una foto i la referència del lloc. I a la banda dreta trobarem el mapa, sobre el qual ha indicat el punt que li hem demanat. Si reduïm el mapa, podem comprovar que efectivament es tracta de la Cala d'en Bolo de Xàbia. Tornem al seu lloc i per a localitzar les coordenades ens situem sobre el punt i amb el botó dret del ratolí piquem i es desplegarà una finestra nova. La tercera opció diu «Què hi ha per aquí?» Seleccionem i immediatament a la banda inferior de la pantalla trobarem un bàner amb la referència del lloc i les coordenades. Ara bé, les coordenades des d'ahí no es poden copiar, però si piquem sobre elles passaran a la banda esquerra de la pantalla, just davall de la foto, i des d'ahí sí que les podem seleccionar, copiar i les tenim disponible per a pegar-les, per exemple, a un document de Google, a un correu o on vulguem. Com podeu comprovar, la Cala d'en Bolo es troba a 38 graus, 43 minuts i 49 segons de latitud nord i a 0 graus, 13 minuts i 04 segons de longitud est. Tan simple com això. Fàcil? Sí, fàcil. Però si cal repassar, només heu de tornar a posar el vídeo i ja està. Vinga, que vaig a bé. Adeu.